La cullera com a símbol universal i la sopa com a plat comú als 5 continents i, per tant, a totes les nacionalitats presents al barri de Torre-sana. Una quarantena de brous s'han pogut tastar aquest diumenge en la 7a edició del Festival de Sopes del Món. El punt de trobada ha estat, com en els darrers 5 anys, al carrer d'Àlaba, a la zona de pícnic que hi ha al costat del Parc de Gernika. Avui hem reunit aquí veïns del barri, associacions i ONGs que ens ofereixen la seva cuina, les seves sopes, les sopes dels seus països o les sopes que es fan a casa seva. La cita ha permès acostar-se a altres cultures presents a la zona a través de la gastronomia i concretament a través d'un plat tan senzill però ric i divers alhora com és la sopa. Polònia, Líban, Senegal, Bolívia, Perú, Alemanya, França, una llarga llista de països i receptes entre les quals no hi ha faltat una original sopa anticrisi creada pel col·lectiu d'aturats majors de 50 anys. Som 35 de diferents països, d'Amèrica, de l'Àfrica, d'Europa també, i associacions com, per exemple, Habitatge, pot ser, o Els Parats, l'AMPA de l'Escola Montserrat, Amigues Lectores de Montserrat, vull dir, no em vull deixar ningú, però és que ha sigut espectacular. Entre cullerada i cullerada, els participants han degustat sabors i han gaudit d'una jornada de convivència i diversitat cultural. La sopa és una cosa internacional, tothom fa sopes, tothom posa el que troba en el camp, ho posa a l'olla i a bullir. Per tant, surten essències diferents, diferents colors, diferents olors, sabors de tot arreu del món, diferents i espectaculars. La gastronòmica cita convida els participants a disfressar-se, a decorar la taula i, en el cas de les entitats, a exposar els projectes que estiguin duent a terme. Organitzada per l'Associació de Veïns de Torre-sana, la festa s'ha completat amb activitats paral·leles per a infants i la participació d'entitats culturals per animar la festa i actuacions musicals. L'objectiu, bàsicament, és la coneixença entre diferents grups, la convivència i un espai lúdic on compartir també cultura i associacionisme. L'entitat veïnal considera que la cita està plenament consolidada a l'agenda de la ciutat. A més, ha rebut sol·licituds d'ajut d'altres poblacions de la comarca per muntar certàmens similars. Així, el Festival de Sopes del Món podria exportar-se a municipis propers, com per exemple Olesa.